Com la veus, ja és primavera, arriben les bones temperatures i amb elles l'aparició de l'eruga processionària del pi, una amenaça per a gats i gossos i que també pot perjudicar les persones. Molta precaució perquè hem rebut queixes de nombrosos ciutadans alertant de la presència d'aquest insecte en diversos punts de la ciutat, com ara l'entorn del rectorat o a Ciutat Jardí. En aquesta època de l'any, aquestes erugues abandonen els seus nius situats a la copa dels pins i baixen pels troncs fins al terra, per on desfilen formant llargues fileres que atreuen l'atenció dels nostres animals de companyia, la qual cosa provoca que les toquin, les ensumin o fins i tot se les acabin menjant. Un greu problema, ja que la processionària té uns pèls urticants que en contacte amb la llengua o d'altres teixits provoquen reaccions inflamatòries agudes als nostres animals, els quals poden patir necrosis i ulceracions als llavis i a la boca i fins i tot lesions irreversibles que poden arribar a provocar-los la mort. Com podem saber si la nostra mascota ha estat intoxicada per una processionària? Doncs si veiem que l'animal està inquiet, estornuda contínuament, té molèsties nasals, salivació abundant, no respira bé o té la llengua inflamada, estem davant els símptomes de la toxina de la processionària. És important reaccionar ràpidament i portar la nostra mascota al veterinari. Però atenció, com hem dit, les persones també hem de vigilar perquè nosaltres també podem patir els efectes d'aquesta eruga. Vigilem sobretot als nens, que no les toquin. Cada any passa el mateix, esperem que la paeria pugui fer algun tipus de tractament preventiu per tal de reduir la presència de la processionària a la ciutat. Moltes gràcies per la vostra atenció, més informació a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat.